Hola de nou, Víctor Ido. Sí, avui hi havia totes les cadires plenes de turistes, que la majoria de més eren estrangers. N'hem trobat un parell que parlaven català i castellà, però aquí tenim sa colla, perquè l'exhibició ja ha acabat, però els han fet esperar perquè valia la pena esperar per poder entrar en directe. O no, Clar valia la pena esperar-vos o no, hombre, ja que els teníem aquí i els hem estat tota sa ballada aquí de vora, a veure com va. Ara el president sí que l'hem enganxat, antes no l'havíem enganxat, però ara sí. Com ha anat sa ballada, bé o no? Molt bé, molt bé. Una mica de calor encara que estiguem en setembre, però bé, ha anat molt bé. Sí, sí, home, és que el temps no perdona. Aquest estiu està sent una cosa que, com per vestir-se de pagès, això és fer penitència. Aquest estiu mos està fent patir i la veritat és que ha fet molta calor. El mes de juliol i agost ha estat bastant fort. Sí, sí, tant que és passió. M'ho dius, em presenta això, és passió, ja t'ho dic, és passió. Ara veuràs si és passió o no. Vaig a parlar aquí amb una Mònica, que sé que sé que du 12 rifacos. Vine cap aquí. Mare de Déu. Mireu que estofada que me va, perquè aquesta lota, aquí on la veus, podem fer una miqueta d'estriptease, una miqueta només. Sí, podem pegar una ullada. Mireu la quantitat. Però és que no vos feis una idea, això, de la calor que té i de lo que pesa, eh? Espectacular, eh? També t'ho dic. Com estàs, però bé o no? Bé, bé. Bueno, acalorada, això sempre, eh? Però bé. Com ha anat també la ballada? Com és això de ballar així pels estrangers, que molta gent tampoc no coneix exactament en què consisteix el ball pagès? Bueno, no sé, a veure, és una ballada que fa molts anys que es fa i no sé. Disfrutau. Disfrutam, és per seguir la cultura, que si no... Si no us aniria perdent, si no us hi poséssim en sèrio, exacte, efectivament. A més, durant aquesta exhibició també han tocat gaites, han presentat tots els vestits de les atlotes, tots els vestits de les atlots, també els instruments, i per aquí tenim les noves generacions, que déu-n'hi-do com van les noves generacions. A veure, per aquí tenim en Andreu. Com va, Andreu? Bé. Com ha anat la ballada? A veure, explica'm. Molt bé, molta calor, però ser molt divertit. T'ho has passat bé? Sí. Jo m'agradaria veure't ballar, trobes que pots fer una petita ballada en la teva balladora o no? Mos poden fer una petita demostració. Que estan molt contents de veure't ballar. Vinga, una petita tavellada. Aquí es veuen les noves generacions. Vinga, pots treure la teva balladora petita. Té allí que està la mar de guapa. Ala, vinga. Mireu, que graciosos. Ja m'encanta veure això. Estan totals. En seguida que és una passada. Ho veus o no? Així dona gust que les noves generacions tirin endavant. Així està seguradíssim. La veritat és que és preciós. Passen calor. Ho sé segur que passen calor. Però és espectacular veure com any rere any els boixos més petits de cada casa comencen a ballar pagès i molt polit de veure, la veritat. Molt, molt, molt. Ja m'agrada. No se cansen, eh? Heu vist que no se cansen? Bé, i de Víctor, jo crec que després d'aquesta actuació per naltros no queda altra cosa que despedir-nos, que ja ho sabeu, que si voleu venir a veure... Ep, bueno, si em treuen a ballar, jo no puc dir que no. No, m'aguanten amb mi, no? No me diguis... Ai, que bé, Maria!